collons. Què et sembla, tu? Ara la gent se'm queixa que els hi poso pocs cacauets. Collons, els hi he fotut tota la vida 24, què valen 25? Doncs els hi fotré 25, home. Tio, No te'ls collons. agafa un grapat de cacauets i fot'ls aquí dintre. Sí, home, ni parlar, eh? Ni Un hablar. cacauets aquí, tio, no canviaràs mai. Haver descomptat. Calla, home, espera't un moment. Repa. Hansi, I el demana? no em coneixes? No. Hansi, sóc el teu pare. El meu pare és mort. Ja sé que és el que voldries, però no és així. Popescu, digue-li que el meu pare és mort. Hansi, no he travessat mig món per tonteries. Entenc el que et pot passar pel cap ara mateix, però no vull forçar-te res. Senzillament volia saber com estaves. Com estava el Maracanà. Si et trobaves bé o si necessitaves alguna cosa. Mira, no et conec de res. No sé què vols ni què pretens. Però t'haig d'avisar que normalment acostumo a convidar en aquests casos a la gent que surti del meu bar. Bé, si això és el que vols. Em sap greu haver aparegut així. Et volia avisar, però vaig pensar que seria pitjor. M'alegra veure que has conservat l'essència del local. El seu to musical, el seu toc antic. El Naranjito. Ara es diu El Naranjito. Pel Mundial del 82. És un bon nom. Un bon successor. Hansi, no sé de què va tot això, però si aquest home diu que és el teu pare, quan jo veig que hi teniu una retirada, hòstia, fes-li cas, no? Ja està, ja t'hi havies de ficar. Tu el que has de fer és callar la boca. Callar la boca i veure. I sobretot no tocar els collons. Hansi! No! És que no em puc creure que hagis tornat aquí després de tants anys. Reconec que és una preocupació tardana. Però fa uns mesos em vas passar pel cap i ja no m'he pogut treure la teva imatge. Amb la imatge de la meva mare és amb el que t'hauries d'haver quedat. Reconec que li vaig fer mal. Però a diferència de tu, que no vas tenir opció, ella em coneixia. Ah, sí? I de què li va servir conèixer-te, si igualment vas fotre el camp? No va ser així. I tu ho saps, que no va ser així. Jo l'únic que sé és que la meva mare no va tornar a ser mai més la mateixa. Ho sé. Ho sé i em sap greu. Apareixes després de tota aquesta pila d'anys només per dir-me que el que has fet et sap greu. Ens cartejàvem amb la teva mare fins que va morir. En les seves cartes notava el seu ressentiment. Mai més no em va explicar res d'ella, del seu entorn, del que li passava a ella. En les seves cartes només em parlava de tu. Tinc un centenar de cartes que només parlava de tu. En les cartes m'escrivia els teus sentiments, els teus estats d'ànim, els teus temors, els teus desitjos. En realitat, encara que no he estat aquí, t'he vist créixer a través d'ella, del que m'escrivia. He sentit cada un dels teus pensaments com si hagués tingut al davant cada dia. M'explicava, amb preocupació, que no estaves interessat a trobar parella, en crear una família. No sé si encara això és així perquè des de que va morir que no he sapigut res més de tu. I d'això ja fa 10 anys. I, senzillament,
Voldria saber aquest tros que m'he perdut de la teva vida, aquest tros que no he estat amb tu. Per això sóc aquí. Vaja, que has vingut per saber què he fet durant els darrers 10 anys de la meva vida, no? Podríem dir que sí. No, això és massa fàcil. Venir aquí i dir que t'interessa saber què ha passat durant tots aquests anys i intentar mostrar un interès que no m'has demostrat mai. Però què vols? Aviam, explica-m'ho. Tu què vols? Que et digui que te sentis i que t'expliqui la meva vida? Sí? Què vols? Que t'expliqui que em vaig sentir als 19 anys com es devien sentir Adam i Eva quan els van fer fora del paradís? Vols que t'expliqui que quan els meus companys em demanaven on era el meu pare jo no sabia què dir? Que no tenia respostes per moltes de les preguntes que jo mateix em feia? Que sobretot no em sabia explicar per què un pare pot deixar d'estimar el seu fill? No, no vull que em diguis res. T'ho diré jo, no tu. A mi, tot aquest raonament teu em fa fàstic, de senzill que és. És tan senzill que el trobo com a mínim infantil. Almenys vull que sàpigues que mai vaig enganyar la teva mare. Aquest no era el problema. Però i a mi això de què em serveix? A mi això no em serveix de res. No ho entens? Ara et demanaria que sortissis del meu local. Però hi ha una cosa, No et perdonaré mai més que me n'assabentés de que no et veuria mai més a través d'una trucada telefònica. Ja veig que la teva mare no t'ho va explicar. Però vull que sàpigues per què vaig marxar d'aquí. Vaig marxar perquè m'ofegava. Sí, m'ofegava aquest local. M'ofegava aquesta ciutat. M'ofegava el meu matrimoni. I sí. M'ofegaves tu. O sigui, encara t'hauré de demanar perdó per viure. La teva mare m'havia sentit dir 1000 vegades que volia marxar a un altre lloc, a una altra societat, on poguéssim viure més lliurement, on poguéssim viure de les coses que tenim a la mà, del camp, del mar, on no estiguéssim tan apretats com aquí, i on senzillament poguéssim viure de lo que pensem de la nostra vida, de la nostra pròpia vida. Sí, però fotent la vida dels altres, no? La teva mare, des de que em coneixia, ja sabia que jo me'n volia anar d'aquí. El seu error va ser pensar que no me n'aniria, que mai marxaria d'aquí. Li vaig oferir que vingués amb mi, però evidentment no va voler deixar-te. Vaja, que tu em volies abandonar tant sí com no. Ja tenies 19 anys. A aquesta edat ja es té coneixement d'acceptar les coses. A veure si t'entra al cap. Acceptar no és el mateix que superar. Pot ser, però jo no en diria abandonament. De fet, vaig esperar que fossis gran per marxar. El que sí és veritat, i això ho reconec, és que mai vas entrar a formar part de la meva vida. Mira, si has vingut de l'altra punta del món o de no sé on per dir-me totes aquestes bestieses, només puc pensar dues coses. És que o has perdut el cap o t'has begut l'enteniment, però per mi t'asseguro que t'ho podies haver estalviat. Crec que et devia la veritat. No, tu a mi no em deus res. Tu a mi ja em vas deixar el naranjito, i amb això en tinc més que suficient. Val, d'acord, no tinc família, però tampoc tinc cap malaltia venèria, ni pedres al ronyó, ni el fetge corcat. Tu, em vaig guanyant la vida i per mi ja m'està bé. Aquí l'anem patant de tant en tant amb l'amic Popescu i així es van passant els dies, i qui dia passa any empeny. I ara, si no et sap greu, t'agrairia que fotessis el camp. Dóna-li una oportunitat, no? Però tu què t'has cregut? Que això és un programa d'aquests monyes de la televisió o què? Només és la veritat. Em vaig prometre a mi mateix que si et tornava a veure, només et diria tota la veritat.
La veritat? Però tu em vens a parlar a mi de veritat? I quan pensaves dir-me que t'havies tornat a casar? O aquesta part de la veritat no me la volies dir? Sí, em vaig tornar a casar al cap de 2 anys i prèvia separació de la teva mare. Ja veig que això la teva mare no t'ho va explicar. Mira, Hansi, em pots acusar d'haver-te deixat, però amb la teva mare sempre em vaig portar bé. De fet, si ara sóc aquí, és perquè aquests dies també he pensat en ella i almenys volia començar amb tu una amistat o com vulguis dir-li. Mira, a mi no em vinguis amb ofertes. Vull que sàpigues que d'aquí, normalment, els comercials en surten calents. No vull vendre res. Ni vull recuperar res. Les coses tal com han anat no es poden recuperar. Seria ridícul pretendre-ho. Però si el que et volia oferir és el començament d'una relació. És que encara no entenc per què has vingut. No sé si és que t'ha agafat remordiment o mal de consciència, no ho sé, o és que tens la síndrome de l'emigrant i trobes a faltar la teva família, el lloc on vas viure i on vas néixer, no ho sé i no m'interessa. No sé en quin punt del planeta vius i no ho vull saber. L'únic que tinc clar és que no vull tornar a tenir una relació amb tu. Ho sento, no ho vull i no m'interessa. En Popescu ho sap. Tothom que em coneix té claríssim que el meu pare és mort. I jo vull que continuï sent així. I per ell no et preocupis. Ens guardarà el secret. No diguis res, Popescu. No diguis res. Segons que diguessis, avui no t'ho perdonaria.